CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que us informem de diverses disciplines esportives i en el que avui, este dimarts, tindrem oportunitat d'entrevistar Adam Majó, atleta de batea, i el ciclista canareu Benja Prades. Comencem! Un poliesportiu en menys notícies de l'habitual perquè este cap de setmana moltes competicions han parat, però sí que hem tingut activitat d'algunes disciplines esportives, com és el cas del handball. El handball en posta a la grama va perdre a Gavà i segueix cué i sense conèixer la victòria en Lliga. El handball en posta a la grama segueix sense guanyar esta temporada i en esta ocasió va perdre la pista del Gavà per 29-24. Primera part molt igualada en la que les empostines van donar un bon nivell, arribant ser al descans en empat a 13 gols al marcador. A la segona meitat, el partit va continuar igualat, fins a arribar al minut 22 de la represa en empat a 22 gols. Els darrers 8 minuts de l'encontre va ser el Gavà el clar dominador, en aprofitar a la contra els deficients atacs de les empostines. Un altre partit perdut, en el que va poder passar factura el desgast físic al darrer tram de l'encontre, ja que l'emposta només s'ha de desplaçar en 10 jugadores de camp i 2 porteres, disposant només de 4 canvis de jugadores de camp durant tot l'encontre. Ara toca descansar, per poder afrontar dissabte vinent, a partir de les 7, el darrer partit de la primera volta del campionat de Lliga, en el que les del Montsià rebran el Joventut Mataró. I us parlem ara de judo. Madrid va acollir el campionat d'Espanya de judo, en el que el Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre va tenir representació dintre de la selecció catalana. En categoria cadet, Natàlia Penes, en menys 52 quilos, va guanyar el primer combat d'Aipon i va perdre el segon combat, abans d'anar a la repesca, on va guanyar el primer combat per Aipon i va perdre el combat que la portava a la lluita pel bronze, quedant finalment setena. D'altra banda, en categoria infantil, la seva companya, Clàudia Martí, en menys 48 quilos, també va ser setena. Clàudia va guanyar el primer combat per Aipon i va perdre el segon, i a la repesca va guanyar els dos primers combats per Aipon, perdent posteriorment el combat que la portava a la lluita pel bronze, i va ser també setena. I en vòlei, el vòlei Roquetes va perdre 1-3 davant del Torredembarra en una nova jornada de la Superliga 2, amb els següents parcials: 19-25, 19-25, 25-23 i 17-25 a l'últim i definitiu set. En aquests moments, els roqueteros són vuitens de la taula de classificació en un total de 9 punts i hauran de seguir lluitant per tal de poder escalar posicions i poder situar-se a una zona més tranquil·la de la taula classificatòria d'esta Superliga 2. I en natació, molt bon nivell, el que van oferir l'Amposta i el Tortosa al Club Natació Sabadell va acollir la fase classificatòria que donava accés a la fase final del Campionat de Catalunya Infantil i Júnior d'hivern, que es disputarà al Club Natació Barcelona els dies 9, 10, 11 i 12 de desembre. Fiona Vizcarro, Laura Pinyana, Marc Sebastià Duc, Pau Niquita, Marc Gonçalves i Marc Jordà seran els que estaran presents en aquesta fase final per part del Club Natació Amposta, i per part del Club Natació Tortosa hi seran presents 3 nedadors en aquesta fase definitiva del català, com seran Oriol Ferri, Josep Maria Rosselló Figueres i també hi serà present i competirà Mireia Dalmau. I molt bones notícies, abans d'entrar en les entrevistes, tanquem este primer bloc parlant-vos de Mushing. L'equip Ebre Mushing a Cana a Gatameus Veterinària del Tebre va firmar una espectacular actuació al Campionat d'Espanya sobre terra de Mushing celebrat a Òlbega, a Sòria. Quico Vallespí va guanyar l'or en la categoria Open, mitja distància, amb 8 gossos, i va aconseguir el bronze en sprint, en aquest cas utilitzant 6 gossos. D'aquesta manera, Quico amplia el seu excel·lent palmarès en 2 nous èxits. També cal destacar l'actuació dels seus fills en el canicross del mateix lloc dintre de la categoria sub-17. En el cas de Joan, que només té 13 anys, va ser tercer en aquesta competició, i Laia, que té 14 anys, va acabar en una més que meritòria quarta posició. Temps ara ja per fer la primera entrevista del dia al nostre poliesportiu, que fem este dimarts enmig del pont, i tenim una entrevista d'autèntic luxe. Estan nosaltres, atleta de batea, Adam Majó, telemàticament, al que saludem tot seguit.
Adam, moltes gràcies per estar al nostre programa, al Poliesportiu. Bones, Vicky, un plaer tornar a veure per segon cop. Bé, Adam, segurament els telespectadors ja ho saben, que va guanyar el bitllet per a competir al Campionat d'Europa de Cross, que se celebrarà en concret a Fingal, a Dublín, este diumenge, dia 12 de desembre, i en ell volem comentar tot això, hi ha tres aspectes. Ho diem ara, no, Adam? Vas aconseguir este bitllet. Com va ser la consecució d'este passaport per anar al Campionat d'Europa de Cross? Explica'm-nos. Pues bueno, tot va començar a Atapuerca, al Cross Internacional d'Atapuerca. Allí va ser on vaig aconseguir primer sub-23. No era un cross decisiu, sinó que les places se decidien al 100% al Cross d'Itàlica, els tres primers anys directes. Sí que Atapuerca em va donar un punt de confiança, no, de cara a Itàlica, de confiança en mi mateix. Llavors, bueno, a Itàlica pues, va anar bé, va anar com tenia que anar. Vam poder guanyar i ara pues, ja tenim el bitllet directe. Divendres marxem en l'avió des de Madrid i a veure què tal el diumenge a l'europeu. Adam, quina preparació has fet per afrontar aquest europeu amb les màximes garanties possibles i on has fet aquestes sessions d'entrenament? Pues mira, vam començar a entrenar des del juliol. Després d'una petita lesió que vaig tindre a final a principis d'estiu, vaig decidir parar, vaig estar 2 setmanetes parat i a partir del juliol l'entrenador li vaig dir: mira, Carles, jo vull preparar l'europeu de cross, vull que sigui el meu objectiu de la nova temporada, així que quan vulguis podem començar a preparar-lo. I a poc a poc, des del juliol vam començar, des de juliol a setembre doncs, vam estar entrenant pel poble, pels camins, pel terme, que diríem, i després pel car. Circuits de cross, de parques, fins ara. I en quin estat de forma arribes en aquest europeu decisiu, ja, Adam? Jo crec que ara mateix és un dels meus millors estats de forma que he estat. No et sabria dir una posició no exacta. Soc de primer any al Campionat d'Europa, és categoria sub-23, hi ha molt nivell, la gent corre. Però bueno, intentaré sortir fort, sortir davant i agafar experiència. Este campionat, el més important és agafar experiència per als pròxims i donar-ho tot. Per això, t'has ficat algun objectiu, alguna posició que t'agradaria, que vegués factible? Parlant amb el meu entrenador, creiem que podem estar entre els 10-15 primers, seria un molt bon resultat. És complicat, però jo crec que... Bueno, també depèn una miqueta del circuit, no? Dublín és un lloc on plou molt, igual se genera molt de fang durant el circuit. Intentarem adaptar-nos el millor possible i intentar aconseguir este top 10. Us dius que el millor plou, us haureu d'adaptar en este circuit. D'entrada, com és este circuit, Adam? Què mos pots explicar? Quines característiques? Pues mira, d'entrada plou de dilluns a dissabte a Fingal, la ciutat de l'europeu. Diumenge en principi no plou, per tant el terreny estarà banyat. I pel que he vist en algun vídeo és un parc així de gespa. Segurament no hi haurà molt i molt de fang, no haver terra, així que igual això vol dir que serà una carrera ràpida, segurament. Quants de quilòmetres feu, Adam? 8. Són 2 voltes petites i 4 grans, 4 de 1.500. La distància t'agrada? S'adapta a les teves característiques? Sí, ara mateix, de fet, han preparat molt el cross, han fet molts quilòmetres, llavors, com més distància, jo crec que més m'afavoreix. Ahà. Formes part de la selecció espanyola, que competireu en aquest campionat d'Europa. En quins companys més vas, Adam? Pues mira, en Aaron Laseras, que ara mateix està estudiant als Estats Units i també he compartit en ell selecció espanyola a Bora. Eduardo Menacho, Alejandro Quijada, Diego Bravo i Alejandro Nis. Som 6 en total. Quin és el nivell que hi ha? Pues mira, com a company, la veritat és que tinc uns companys que també estan molt forts, que jo crec que podem estar lluitant igual per una medalla per equips, per seleccions. Jo crec que ho farem molt bé els 6, així que ojalà tornar en una medalla per equips cap a casa. La veritat és que faria molta il·lusió. Després d'este europeu, que lògicament és el gran objectiu, Adam,
Per on segueix el calendari d'Adam Major? Pues després de l'Europeu farem una setmaneta així de baixada. Tornarem a competir a la cursa als Nassos de Barcelona, que és la Sant Silvestre. Farem 5 quilòmetres. Després, el 9 de gener, estarem als 10 quilòmetres de València, on buscarem una marca personal, baixar els 29-19 de la cursa al Combés. I després ja tenim campionat d'Espanya de cross i campionat d'Espanya de pista coberta, que prepararem en concret el 3.000. Déu-n'hi-do, quin calendari molt farcit, sí. No, Adam? Molta activitat, no? Sí, a partir del gener, la veritat és que comencen a vindre, ja es comença a ser el final de la temporada de cross, l'inici de pista coberta, llavors s'ajunten moltes competicions entre gener i febrer. De cara a 2022, quin serà el gran objectiu? Pues, de fet, no tenim moltes competicions a nivell internacional en categoria sub-23. Jo, com a objectiu, seria intentar guanyar el campionat d'Espanya de cross, ja que esto es Itàlica i Atapuerca i aconseguir ser el primer sub-23, pues m'agradaria, em faria il·lusió aconseguir la meva primera medalla dins d'un campionat d'Espanya de cross. Aconseguir medalla al campionat d'Espanya de pista coberta i després de cara a aire lliure, com que no tenim ninguna internacionalitat a ningú sub-23, no sé si hi ha algun mediterrani, ho tenim, està encara per decidir, entrenar, fer marques personals i si cau alguna internacional a nivell absolut, com un iberoamericà o algun mediterrani absolut, pues benvingut serà, la veritat. Seguixes com a atleta independent, no, Adam? Correcte, correcte. Aquest any que ve continuarem com a atleta independent. Què implica això? Què significa, Adam? I d'on venen les ajudes sent atleta independent? Pues les ajudes, al final, és representar aquelles persones que sempre han estat amb mi, representar els del poble, els de la comarca, els que sempre des de ben petit m'han estat ajudant, i la veritat és que a mi em fa il·lusió ser independent, portar-los la camiseta i donar-los el nom allà on vagi. Així que jo il·lusionat en ser independent i en comptar en l'ajuda seva, perquè al final és una ajuda recíproca, no? Lògicament està centrat ara en esta temporada i en el cross, sobretot, Adam, però també els estudis van endavant, no? Explica'm-nos què estudies, Adam. Pues sí, ara estic estudiant enginyeria agrònoma a la Politècnica de Catalunya. Bueno, és una carrera que em fa molta il·lusió. De fet, vaig estar estudiant a l'Autònoma de Barcelona Matemàtica Computacional i Analítica de Dades. Vaig estar 2 anys, vaig veure que no m'agradava, que no em veia treballant en allò, i vaig tenir un pressentiment que el meu futur estava al poble, que jo volia treballar en el que sempre m'he rodejat, que és la terra, els olivers, vinya, i la veritat és que estic molt content en el que estic estudiant, em fa molta il·lusió, i de fet tinc ganes d'acabar per a poder estar allà amb mi germà i mon pare treballant. M'imagino que no és fàcil compaginar-ho tot, no, Adam, perquè estudis, sessions preparatòries, competicions... Déu-n'hi-do, no? Deus tindre el temps bastant ple, no? Sí que és important organitzar-se bé, no? Al final el temps lliure, perquè n'hi ha poc, però al final és com tot, és acostumbrar-se, pels matins entreno, per les tardes vaig a la uni, i en acabar la uni, els dies que acabo més pront, torno a entrenar, i bueno, intento aprofitar al màxim caps de setmana, matins abans d'entrenar per a poder estudiar i avançar feina de la uni. Com veus el nivell de l'elitisme a Terres de l'Ebre? Adam, hi ha un bon nivell? Sí, a poc se va involucrant més l'elitisme a nivell de gent que hi participa. La veritat és que fa il·lusió. Sempre tenim el futbol, no?, que és el que engloba més gent, però a poc anem recolectant deportistes. I espero que sigui creixent, que els clubs vagin creixent i que la gent tingui il·lusió per fer l'elitisme, perquè la veritat és que és un esport meravellós. Què t'ha portat sobretot a la vida, Adam, l'atletisme? M'ha ajudat a madurar també com a persona. El fet de tindre que marxar de casa com feia primer de batxillerat per tema de l'atletisme, que vaig anar al centre de tecnificació a Amposta, m'ha ajudat a organitzar la vida. Bueno, m'ha donat valors que crec que sense l'atletisme no sé si tindria. I sempre ho he pensat, que moltes vegades m'he pensat què seria de mi si no fes atletisme, i no sóc capaç de contestar la pregunta. O sigui, no sé què faria si no fes atletisme. No concebixes la vida sense l'atletisme, no? Sí, al final s'ha convertit en algo tan important que qualsevol decisió que prenc, el primer que penso és l'atletisme. Si puc fer allò, no puc fer això, puc anar allí, no puc anar allí...
al final s'ha convertit en algo en lo més important de la meva vida. Perfecte, Adam, pues alguna cosa més que s'hagi quedat per afegir, per comentar? Crec que no, si teniu abans alguna pregunta, jo endavant en contestar-la. Hem fet un repàs, sobretot el motiu de que diumenge Adam ja està centrat, com diem els espectadors, en este campionat d'Europa de cross que es farà a Fingal, a Dublín, este diumenge, dia 12 de desembre, on Adam Majó competirà en la selecció espanyola. Adam, i no sé si ja sabem l'hora que competiràs, hi ha alguna manera de seguir-te? La cursa de les 10:50 en diumenge. Crec que Dublín és una hora menys, per tant seria les 11:50 d'Espanya. I crec que es pot veure per teledeporte en directe. Qualsevol cosa ho aniré comentant i t'ho puc enviar tu a Piqui i si ho vols compartir, pues encantat. Perfecte, doncs estarem encantats de seguir-te, Adam. Moltíssima sort i per totes en este europeu de Dublín. Com dius, un gran repte de la temporada. Estem segurs que oferiràs un gran nivell com ho fas a les competicions que prens part. Una abraçada molt forta i molta sort, Adam. Moltes gràcies, Vicky. Bé, i posem ja aquí el punt i seguit perquè després d'Adam Majó entrevistarem a Benja Prades. Hasta ara mateix. Moment de fer ja la segona entrevista del dia. Ens acompanya aquí als nostres estudis ja Benja Prades, el ciclista canareu, que esta temporada va competir, com ja sabeu, en el Club Ciclista Vigo Rías Baixas, però que recentment, fa uns dies, anunciava a les seves xarxes socials que canviava d'aires i fitxava per un equip de casa, pel Control Pack, per l'equip ebrenc del Control Pack, i precisament de tot això volem xerrar amb ell. Benja, gràcies per estar amb nosaltres als nostres estudis. Hola, un plaer. Bé, ho diem ara, no? Veja, canvi d'aires, com ha sigut decidir fer el pas de canviar d'aires i com va sorgir l'oportunitat d'anar al Control Pack? Bueno, pues la veritat que va ser, bueno, este any, com ja vam estar parlant en entrevista, va ser un any trobat perquè jo no anava a córrer i el Rías Baixas em va oferir de córrer, al final ha sigut tot un èxit. I bueno, ara unes conversacions amb Biosca, que estava interessat en que tornés i tenien molt d'interès i me van convèncer també per tornar aquí. Sí que és veritat que la meua principal... Jo el que volia era tornar a professionals, tenia alguna opció que no em va acabar de convèncer. I bueno, Néstor al final m'ha arribat a un bon acord i continuaré corrent amb ells. I bueno, crec que serà una bona experiència. Néstor Biosca, veterà mànager ja i emblemàtic. Quines paraules concretament te va dir que et van convèncer, Benja, Néstor? No, bueno, al final, pues, això, que una miqueta que ja soc un corredor en experiència, que millor a casa que a cap puesto, i bueno, això una miqueta, pues, que podria fer una bona labor de formació dels xavals nous que pugen, i bueno, al final és una miqueta el que em motiva, més que els meus resultats, potser ja començar a ajudar i orientar una miqueta a les noves promeses. Com ho planteja la temporada, Benja? Se sap ja quines proves correreu a nivell nacional? Sí, en un principi, aquest any l'equip donarà un passet endavant. De fet, ja els han invitat per a la primera Copa d'Espanya, que la tenen segura, els dos anys no estaven corrent. I bueno, intentaran fer el màxim de carreres de Copa d'Espanya que es pugui. I llavors, pues, el calendari nacional de, pues, lo que són voltes i carreres puntuables per a la Federació Espanyola. Inclús s'està pensant també de sortir alguna carrera a l'estranger, com ja van fer l'any passat, que van sortir a la Volta a Panamà. I bueno, això, els objectius serien una miqueta les carreres del rànquing nacional, sense oblidar també les carreres de casa que tenim aquí, les grans clàssiques i la Copa Critèriums de la Federació Catalana. Això a nivell d'equip, tu particularment correries també totes aquestes proves, Benja? Jo, en el meu cas, Copa d'Espanya no correria, el rànquing, perquè està limitada per edat, fins als 25 anys, però tot el que és el del rànquing nacional pels punts de la federació, això sí. I totes les altres carreres, també voltes, per etapes. Al final, els meus objectius principals serien les voltes, etapes i les carreres del rànquing nacional. Molt bé. Quan comenceu temporada? No sé si ja estàs començant a preparar-te per aquesta nova temporada. Sí, ara ha començat fa poquet, farà un parell o 3 de setmanes, sense quasi bé bicicleta. Vaig acabar la temporada molt tard, que vaig allargar una miqueta la temporada. I bueno, ara estic, pues, nedant, corrent, passejant per la muntanya, una miqueta d'esports variats. I de cara ja en 2 o 3 setmanes començarem a combinar ja la bicicleta com a part principal i després, pues, sí, combinant una miqueta
esquí, natació, una miqueta... Sí, fins al gener que ja comences a centrar-te més en la bicicleta. Molt bé. Com serà este equip, este nou Control Pack, Benja? Bueno, jo crec que l'equip farà... Estic convençut que aquest any farem un salto de qualitat. S'han fet fitxatges de gent jove que té molt bona pinta. A part d'altres corredors que tinc la sort de ja conèixer, d'haver compartit equip amb ells. I jo crec que si aconseguim fer un equip cohesionat i donar a entendre la manera de treballar, jo crec que aquest any podem fer un equip molt interessant. Molt bé, donar alegries, eh? Sí, sí. Benja Prades té 38 anys, la pregunta és obligada, hasta quan, Benja? Hasta que el cuerpo aguante? Pues no ho sé, això cada vegada us dic el mateix. No... L'any passat crec que vam comentar el mateix, els datos que ara anem tots monitoritzats segueixen sempre anant a millor, vull dir, encara no hi ha cap símptoma de quan més anys millor, eh, pitjor. Sí, realment, quan estic corrent no em sento perquè veig el DNI, perquè si no, no em sento més gran que els altres, ni millor, ni més experimentat. Vull dir, al final, aquest any, per exemple, el Ries Baixes, llevat de dos o tres corredors, tots érem molt jovenets i la veritat és que quan estàs allí jo em sento com ells, no em sento... Igual és que no maduro mai, no sé. Així que mentre la cosa aguanta, i més ara, estan corrent al costat de casa, que, bueno, anirem bé, any a any. Molt bé, pas a pas, eh? Partit a partit, que dirien el futbol. Sí, eh? Sí. Com ha estat aquest any el Vigo-Ries Baixes? Molt bo, no, Benja? Recorda-vos, sí, sí, el més destacat que has aconseguit en aquest equip. Bueno, la veritat que l'any ha sigut increïble. Jo des del moment... Sí que és veritat que la gent pensarà, claro, baixes de professionals, ara corres en èlits, però a mi corre en èlits sempre... En èlits hi ha molt, molt de nivell. Vull dir, moltes vegades la gent se confundeix i es pensa, no, en èlits no hi ha nivell, al final estan els que l'any que ve seran professionals, els que baixen de professionals... Uh-huh. I a mi córrer en la categoria elit sempre m'ha costat. És a dir, sóc un bon corredor, a nivell professional ho faig bé, però en canvi, en elit se corre d'una manera una miqueta més desordenada, més loca, ja que gasta més forces, jo sóc més d'estratègia, més... I pensava, me feia una miqueta temo de bufar a tornar en elit i dirà, mira, aquests estan professionals i no... I després en elit, i la veritat que no. Entre la... Aquí sí que ha tingut un gran paper el nostre director, potser Marco Serrano, que m'ha apretat, m'ha fet... gastar, m'ha fet córrer més valent, que és com s'ha de córrer en la categoria elit, i ha sigut un any perfecte. Vull dir, al final he sigut, crec que el corredor elit que més carreres ha guanyat, crec que han sigut 8 carreres, campionat d'Espanya, campió de Catalunya elit, vull dir, ha sigut un any perfecte. Perfecte, sí, un sí, any sí, perfecte. A més, bonic perquè ha sigut no només guanyar voltes, he guanyat etapes en grups grans, en grups petits, de totes les maneres. De totes les maneres, sí. molts d'èxits, eh? Hi havia la possibilitat de seguir el Vigo-Ries Baixes o no, Benja? Sí, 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 de fet ells... S'ha plantejat, sí. Exacte, sí, ells tenien moltes ganes de que seguís, allí la veritat que m'han tractat molt bé, però al final s'han de valorar totes les coses i em va aparèixer millor oferta la del Control Pack i, bueno, tot i estar molt agraït, estar allà més lluny de casa, la balança es va decantar cap aquí. Si hagués tingut que ser un equip professional, no t'importa estar tan lluny de casa, però al final, per córrer les mateixes carreres i pues, a igualtat de condicions, millor costat millor de casa. Te vull preguntar pel teu germà, Benja, també, per Edu Prades, com li va a la vida professional? Bé, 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 molt bé. Bueno, com ja sabreu, l'any passat va tindre una rotura de fèmur, i la temporada va començar malament, evidentment, perquè no va començar a córrer fins al maig, crec. I bueno, tots li diuen que seria una recuperació dura, que seria difícil, i quan va tornar a començar a córrer va demostrar que està fet un campió. Ell no res, tornava a estar, després d'haver-se trencat el fèmur, a més d'una manera complicada, tornava a estar rendint espectacular. Van vindre els problemes a l'equip, que igual... l'equip desapareix a final d'any, ell tenia contracte per 2 anys, però bueno, al final li ha sortit bé, ha fitxat per el Caja Rural i bueno, jo crec que serà un dels puntals de l'equip, seguríssim, perquè en les ganes que té de demostrar que segueix estant aquí i el nivell que té, serà una referència del Caja Rural, segur, segur. Temporada, per tant, també il·lusionant, eh? per al teu germà. Eh? Sí. Quins serien una mica els reptes d'ell en aquesta Caja Rural? Bueno, suposo que al final aquí serà, el Caja Rural serà el líder normalment per totes les carreres, voltes que no hi hagi una gran muntanya, que siguin carreres així de mitja muntanya, en arribades complicades a l'esprint.
Pues crec que és liderar l'equip en totes aquestes carreres i després, bueno, ara hem fet el fitxatge de Miquel Nieve, pues suposo que també en carreres així que siguen a lo millor més dures, però a un escalador pur com és Miquel Nieve, que és un corredor asso, ha guanyat etapes al Giro, pues suposo que estarà en ell també ajudant. Vaja, que pot fer una labor, serà el líder per a unes carreres i podrà ajudar també a l'equip a... En altres. Exacte. En altres competicions. Sí. També moment dolç a nivell personal, no? Per a Edu. Sí, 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 sí. Fa una setmaneta va néixer un xiquet i bueno, supercontents, il·lusionat i segur que encara li dona més motivació, sí, sí. I tant que sí, per tant, dels moment professional i personal també. T'ho vull preguntar també, Benja, com veus una mica la cantera ebrenca? Com ho veus, de ciclisme? Bueno, bé, hi ha xavalets en juvenils i que comencen a rendir bé i jo crec que ara pot ser molt important que el control pack, com diem, fa aquest passet endavant, perquè tots aquests xavals tindran sortida en... Pues, tindre un equip que comença a córrer Copa d'Espanya, pues, potser no els farà falta sortir fora, anar-se'n, podran quedar-se aquí, i aquesta és la idea de control pack i nostra, de poder fer un equip on els xavals que pugen de juvenils, de cadets, puguen seguir sense anar-se lluny de casa, un equip que estigui competint al màxim nivell per poder després fer el salt a professionals. Molt bé, perfecte. Benja, pues, alguna cosa més per afegir-ho per comentar? No, jo crec que ja estaria, no? Tot contadet. Perfecte, pues, moltíssima sort en aquesta nova etapa al Control Pack, Benja, que estem segurs que anirà molt bé. Gràcies a vosaltres. Bé, i en Benja Prades, ciclista canareu, que mos explicava aquesta nova etapa que ha començat a viure ja com a nou membre del Control Pack, posem el punt final al poliesportiu d'este dimarts, no sense abans desitjar-los que acaben de passar un bon pont, també recordar-vos que durant la setmana, dijous i divendres, poden seguir informats als serveis informatius de la casa, de tota l'actualitat esportiva, i també a web i xarxes socials, lògicament, de Canal 21, tindran totes les notícies d'esports, i recordar-los que nosaltres marxem, però la setmana que ve, dilluns, tornarem en la cita habitual del temps afegit a les 10 de la nit i el dimarts a la mateixa hora a les 10 de la nit en el nostre poliesportiu. Mentrestant, que vagi molt bé la setmana. Sigueu feliços. CaixaBank patrocina el poliesportiu.